Bona tarda, comencem la roda de premsa que es fem sempre normalment previ a cada ple, a final de mes. Aquesta vegada, per raons òbvies que tots coneixeu, derivades de la pandèmia que estem patint, doncs ho farem per primera vegada via xarxes socials. D'alguna forma és un experiment que esperem que surti bé i que puguem anar repetint al llarg de les properes setmanes i propers mesos. Recordo que el ple d'aquest mes de maig és divendres vinent, és a dir, demà passat, a les 9:30 del matí. És un ple virtual també, com va ser el mes passat, el del mes d'abril. Per tant, això vol dir que el podeu seguir a través del canal de l'Ajuntament de Terrassa de YouTube. El funcionament és exactament el mateix que quan fèiem els plens presencials. Hi ha una primera part on l'equip de govern porta, explica les mocions, les accions de govern per tal de ser debatudes i votades i aprovades, i després hi ha una segona part on els grups de l'oposició, la resta de grups municipals que formem el consistori de Terrassa, tenim l'opció de presentar les nostres propostes. En aquest mes de maig hem presentat 11 mocions, 11 propostes, i jo ara us les intentaré resumir molt breument per no allargar-me. Si després hi ha algú que té alguna pregunta o no li ha quedat clar del tot alguna de les coses que dic i vol preguntar, intentarem contestar. Una de les primeres propostes que hem presentat fa referència a la mobilitat sostenible. Sabeu que durant aquestes setmanes, aquests mesos de pandèmia, la mobilitat habitual s'ha reduït al mínim, hem deixat de desplaçar-nos, han baixat moltíssim els trajectes, evidentment urbans i també interurbans, de gent que anava a treballar a Barcelona, de gent que venia de Barcelona a treballar a Terrassa, i tot això ha suposat tot un seguit d'efectes, efectes, podríem dir que en algun cas beneficiosos pel medi ambient i fins i tot per la nostra salut en el moment en què hem vist com baixaven els índexs de contaminació que hi han picat. En aquest sentit, Terrassa forma part d'una xarxa que es diu Red de Ciudades por la Bicicleta. Des de fa molts anys ja que som membres d'aquesta associació de municipis, i des d'aquesta entitat ens han fet una proposta de redacció o d'estudi de redacció d'un pla de xoc en favor de la mobilitat sostenible i en concret de promoció de la bicicleta aprofitant l'avinentesa de la bicicleta i també altres modes de transport actiu com pugui ser anar en patinet o a peu. Simplement el que demanem és que els serveis de mobilitat estudin aquesta proposta de la Red de Ciudades por la Bicicleta de redactar un pla de xoc que, adaptat a la nostra ciutat, impulsi l'ús de la bicicleta i altres mitjans de transport actius. Una altra proposta que hem presentat en aquest ple fa referència a la qüestió, o el fet que Terrassa sigui ciutat del cinema per la UNESCO. Com bé sabeu, disposem del Parc Audiovisual de Terrassa, a la zona del Bonaire. És una activitat, és un sector que en aquests darrers anys ha explosionat i cada vegada té més activitat i fins i tot ens trobem en una fase d'estudi, d'ampliació d'aquest parc audiovisual, i tenint en compte també que un dels efectes de la pandèmia ha sigut el tancament de sales de projecció, de sales de cinema, demanem també que s'estudiï recuperar un vell projecte que era el de la creació d'un autocine a Terrassa. En el seu dia ja es van establir, es va definir un projecte i en tot cas creiem que ara és una bona oportunitat per recuperar-lo, repescar-lo, posar-lo sobre la marxa i veure quines possibilitats hi haurien, sobretot tenint en compte això, que tenim les sales de cinema tancades i que Terrassa és ciutat del cinema per la UNESCO.
Una altra proposta fa referència al finançament universitari. Demanem a la Generalitat, que ja des de fa molts anys que ho venim demanant, no? Una rebaixa dels preus universitaris, que aquí a Catalunya, per desgràcia, doncs són dels més alts d'Europa. Sí que és veritat que la Generalitat aquest any, per poder aprovar els pressupostos, doncs finalment ha pactat una rebaixa important, considerable, d'aquests preus, però continuen sent cars respecte a altres comunitats o altres països. Per tant, nosaltres continuem demanant a la Generalitat que sigui més ambiciosa en aquesta rebaixa d'aquestes taxes públiques per accedir a la universitat i al mateix temps demanem que aquesta rebaixa de les taxes no repercuteixi en els pressupostos, en els recursos que es dediquen a la universitat. Per tant, al mateix temps demanem que s'augmentin la capacitat, diguem, econòmica de les diferents universitats públiques catalanes. Un altre acord que portem a votació és el suport que volem donar al personal laboral dels menjadors escolars de Terrassa. Aquest és un servei públic, un servei que presta l'Ajuntament de Terrassa a través d'una concessionària, d'una empresa. Aquesta empresa s'ha acollit un ERTO pel fet que les escoles estaven tancades i, per tant, el sou d'aquests treballadors i treballadores en un 70% l'ha pagat l'Estat o el pagarà l'Estat per la via de l'ERTO i l'altre 30% l'ha de pagar l'empresa. Això no ha passat, els treballadors s'han queixat, lògicament, i nosaltres el que demanem és al govern municipal i a l'alcalde que estableixi els recursos o els contactes necessaris amb els responsables de l'empresa concessionària per tal que s'executin aquests compromisos laborals amb els seus treballadors i treballadores. Al mateix temps també recordem que l'alcalde es va comprometre a avançar aquests diners, cosa que després no ha pogut ser, i per tant creiem que està en deute amb aquests treballadors i que hauria de fer tot el possible per tal que es poguessin recuperar aquestes quantitats econòmiques que no han pogut cobrar. Presentem una proposta també en relació a garantir el dret a l'educació. En aquests 3 mesos aproximats que portem de pandèmia, un dels sectors o serveis que s'han vist més afectats, i ho sabeu perfectament, és el de l'educació, amb el tancament de les escoles, i a partir d'aquí han aflorat tot un seguit de demandes del mateix sector que nosaltres hem recollit, fins a un total de 10 acords són els que proposem i que fan referència a compensacions a les diferents escoles, per exemple, escoles especials o d'ensenyament bàsic, de música i arts i escoles d'adults que pengen de l'Ajuntament de Terrassa. Demanem també que s'ampliï la dotació de materials digitals i didàctics, sobretot per aquells alumnes, aquelles famílies que tenen una economia més vulnerable. També pensem que entre tots hem de planificar el reforç horari fora de l'horari escolar, el reforç fora de l'horari escolar. També hauríem de parlar i planificar entre tots amb les entitats de lleure, culturals i esportives la possible organització de casals d'estius, etc. Aquesta és una qüestió que debatrem en el ple. Una altra moció que portem és demanar a la Generalitat que retiri el decret llei 12/2020, que és un decret que ha aprovat recentment la Generalitat de Catalunya i que fa referència a la retribució que la pròpia Generalitat farà als diferents centres de salut, als diferents hospitals que durant aquesta pandèmia han atès malalts de Covid. La Generalitat retribueix en aquests hospitals a raó d'uns 43.000 euros per malalt, quan a altres comunitats autònomes veïnes nostres s'està fent aproximadament a un preu mig de 20.000 euros. Pensem que aquí hi ha alguna cosa que no ens encaixa.
També passa el mateix amb els PCRs, la Generalitat els està d'alguna manera compensant a 92 euros, quan en altres llocs es fa per 20 euros, i per tant el que demanem és que es retiri aquest decret i que s'estudiï millor, perquè precisament no anem sobrats de recursos i en tot cas el que hauríem de fer és, diguem, d'alguna manera socialitzar-los o repartir-los d'una forma més equitativa i més justa entre totes les hospitals i sobretot entre la xarxa de salut pública de Catalunya. Hi ha una altra moció, un altre acord que fa referència a les treballadores i els treballadors del servei d'atenció domiciliària conegut com a SAT. Aquest és un servei també que presta l'Ajuntament de Terrassa a través d'una empresa concessionària i és l'assistència a domicili a persones i famílies que es troben per motius físics o socials en situacions de manca d'autonomia personal. Per tant, aquest és un servei essencial. Hi ha hagut moltes queixes d'aquests treballadors en aquestes darreres setmanes perquè han hagut de continuar fent la seva feina amb unes condicions de seguretat que no han sigut les més òptimes. No han disposat, i així ho han dit, i així s'han queixat reiteradament de tot el material preventiu necessari i moltes vegades tampoc no han tingut clars els protocols de seguretat i de treball massa clars. Per tant, d'una banda el que volem és mostrar el reconeixement de l'Ajuntament de Terrassa cap a aquestes treballadores i treballadors del SAT i demanem tant a la Generalitat com a l'Ajuntament que d'alguna forma disposi o faci arribar d'aquests EPIs, d'aquest material de protecció necessari per tal que puguin continuar realitzant les seves tasques d'atenció a les persones grans. També demanem, com no pot ser d'una altra manera, que l'Ajuntament exerceixi el control sobre aquestes empreses concessionàries que presten aquest servei i pel qual l'Ajuntament els hi paga. La següent proposta fa referència a mesures transitives per tal de reactivar l'economia local. En aquest sentit, presentem tot un seguit de mesures econòmiques. Algunes fan referència a l'exempció de taxes, per exemple, en els paradistes del mercat dels dimecres, que avui han reobert amb unes condicions molt especials. També hem demanat que s'eximeixi de pagar la taxa anual de terrasses al gremi de restauració. Demanem bonificacions a aquelles activitats no essencials i, per tant, que s'han vist obligades a tancar durant aquests mesos de pandèmia i bonificacions en qüestions o en taxes de caràcter municipal, com puguin ser els residus, l'aigua o els guals. Al mateix temps, també demanem que des de l'Ajuntament s'iniciï una campanya de suport al comerç i a la restauració local, així com també s'estudiï les possibles o diferents subvencions que es puguin atorgar a entitats sense ànim de lucre de l'àmbit cultural, social o esportiu. També portem una declaració que ens han fet arribar els treballadors de Nissan que es troben en vaga indefinida per un possible cessament de l'activitat industrial d'aquesta empresa. És una empresa que es troba bàsicament a la zona franca de Barcelona, però que té moltes ramificacions des de Terrassa. El sector de l'automoció també és un dels pilars de la nostra economia local, generant riquesa i llocs de treball dels nostres conciutadans. Per tant, aquí sí que ens solidaritzem amb aquests treballadors i demanem que en el ple de l'Ajuntament es llegeixi aquesta declaració institucional de suport. Ja gairebé per acabar, la penúltima proposta fa referència a un lamentable episodi que hem viscut en aquestes darreres setmanes en què un regidor de l'Ajuntament de Terrassa ha proferit insults i amenaces de forma reiterada a altres regidors de l'oposició. Nosaltres en el seu moment vàrem demanar que hi haguessin unes disculpes públiques, no hi han sigut, no s'han produït,
més aviat tot el contrari, hi ha hagut una reafirmació i fins i tot diria que una reincidència. Plou sobre mullat en aquesta qüestió, no és la primera vegada que hem de portar una moció, una petició d'aquestes característiques al ple de l'Ajuntament. No ens agrada, però no ens queda cap altra opció. La veritat, no és agradable, personalment fins i tot ho dic, haver de demanar la dimissió d'un company de consistori, però ens sembla que la institució de l'Ajuntament de Terrassa no es mereix aquestes formes i els ciutadans i ciutadanes de Terrassa, independentment de qui hagin votat, tampoc crec que aquest espectacle els hi sembli adequat. Per tant, ens veiem obligats a portar aquesta moció al ple i com a mínim poder debatre a l'entorn de les bones pràctiques en relació a la pràctica de la representació política. I finalment portem també una proposta de suport a les diferents seccions sindicals de l'Ajuntament de Terrassa, els 4 sindicats, SAL, UGT, Comissions Obreres i SPL, que en aquests darrers dies s'han sentit exclosos de les mesures preses per l'Ajuntament de Terrassa en relació a la desescalada i el retorn a la feina. Així ho han fet arribar de forma pública, la seva queixa, i com que sembla que tampoc no hi ha hagut una rectificació per part, en aquest cas, de la tinenta d'alcalde, que sembla que, segons diuen ells, els va titllar de mentiders, ens veiem també d'alguna manera obligats a portar aquest tema a debat del ple i intentar recuperar les formes i que aquests 4 sindicats se sentin inclosos dins de la presa de decisions de l'Ajuntament, almenys pel que fa referència a la seva activitat laboral. Aquests serien una mica, així molt per sobre, les diferents propostes, les diferents mocions que portem en aquest ple del divendres. Si us animeu i us voleu connectar, podreu escoltar els diferents posicionaments polítics, la defensa que farem nosaltres de les nostres propostes i la defensa que farem del nostre posicionament polític i ideològic de la resta de propostes que presentin els altres grups, siguin de l'oposició o siguin del govern, i bé, espero que us hagi sigut útil i espero que ens puguem veure ben aviat. Moltes gràcies.